tal? Bon dimarts. Avui ha refrescat i de quina manera. Hem despertat aquest matí amb mínimes d'11, 12, 13 graus a moltes viles garrotxines, però també, com encara som a l'estiu, les tardes es poden escalfar. Les hores centrals del dia ja són d'un ambient força més suau. Encara cuegen les imatges de tempestes del cap de setmana. Per exemple, en Ramon Calvet, des del volcà d'Aiguanegra, podia fotografiar aquestes cortines denses de precipitació que descarregaven el cap de setmana cap a la zona de Montagut. Unes tempestes que, de moment, aquesta tarda no les tindrem, un cel més aviat serè, i només alguns núvols que aniran esquitxant el sol, sobretot a tocar de la serralada transversal. Ja diem, després del matí frescal que hem tingut, aquesta tarda serà molt suau. Pel que fa a dimecres, una jornada també força tranquil·la. A la tarda, els núvols creixeran una mica més que no pas avui, sobretot cap a l'Alta Garrotxa, la zona de Riudaura, també cap al Puigdecalm, però de moment dimecres a la tarda tampoc deixaran tempestes aquestes nuvolades. I hem de destacar que les temperatures tornaran a despertar fresquetes, però en canvi demà a la tarda farà més calor que avui. Màxima al voltant dels 32 graus a Besalú, 30 graus a Olot, 29 a la Vall de Bianya, també a les Planes d'Hostoles. Ja diem que sí que al matí tornarà a despertar ben fresquet, a mínim al voltant dels 12 graus a Olot, 13 cap a Santa Pau i Sant Joan les Fonts, una temperatura de 14 graus de mínima a Montagut. A la resta de la demarcació, un dimecres que es presenta força tranquil, força assolellat, i a últimes hores de la tarda es tornarà a reforçar una mica la tramuntana. Els núvols creixeran amb més força en el corredor que va des del Ripollès cap al nord d'Osona o les muntanyes de la Selva. I l'abans de previsió ens porta un dijous amb algun xàfec de tarda, local, sobretot al sud de la comarca, i ja de cara a divendres una altra vegada més tranquil·litat. Per tant, comencen les festes d'altura sense pluges, en el cas de la Garrotxa. Això sí, a finals de setmana tornaran a tirar cap avall les temperatures. I imatges de les últimes hores també de moments de força més sol, com podia copsar la Josefina Colomer des de les preses, alguns núvols que simplement decoraven el cel. I encara, tot i aquesta sequera, bon estat dels embassaments. Sí que va baixant en el cas de Sau, com pot comprovar en Josep Maria Costa amb una fotografia feta des de Tavertet, però encara el nivell de l'aigua d'aquests pantans del Ter que segueix força elevat.